Ara que és, si els sembla, vaig per feina. Com han pogut comprovar, la trobada entre el president Puigdemont i el grup parlamentari de la CUP ha estat llarga, ha estat una de les reunions, jo crec que la més llarga de les que s'han produït fins al dia d'avui, marcada també, això sí, com totes, per la cordialitat. Una reunió on han quedat clarament determinats que existeixen acords de fons i també discrepàncies de fons. I nosaltres, com a govern, també volem donar normalitat a aquestes diferències que existeixen en molts aspectes, però també és ben cert que existeix un pacte d'investidura entre Junts pel Sí i la CUP i que aquest pacte i que aquest acord requereix de l'existència d'un contacte fluid i permanent. I aquest contacte existeix i es mantindrà i s'incrementarà en els propers temps. Una de les qüestions que s'han abordat en la trobada ha estat en relació als pressupostos. I en aquest sentit, el president Puigdemont s'ha compromès a explorar al màxim els beneficis socials d'aquests pressupostos, que sempre hem dit com a govern que han de ser eminentment socials. Evidentment que sí, perquè han de poder donar resposta a les necessitats del conjunt de la ciutadania, especialment d'aquelles persones més afectades per la crisi, i perquè aquests pressupostos han de donar resposta també al pla de xoc social que vam treballar des de Junts pel Sí, també amb la CUP, però que el govern s'ha fet seu i que forma part d'un dels objectius prioritaris de la present legislatura. També s'ha abordat la qüestió relativa a la resituació dels interessos del deute. Saben que aquesta és una qüestió que també la CUP ha anat plantejant i des del govern ja ho va anunciar el vicepresident Oriol Junqueras i avui també el president Puigdemont en el sentit d'obrir aquest treball conjunt amb la CUP per tal d'analitzar les possibilitats de procedir a aquestes converses i a aquesta resituació dels interessos del deute. També s'ha abordat una qüestió, un projecte on sabem que hi ha discrepàncies que es mantenen. M'estic referint al centre recreatiu i turístic, el projecte del centre recreatiu i turístic, i en aquest sentit sí que coincidim amb que una consulta en el territori pot ser un bon instrument per prendre el pols, per conèixer l'opinió del territori. Com a govern hem dit que ens interessa i treballarem per cercar el màxim consens territorial, polític i social i tampoc nosaltres en cap cas volem projectes que estiguin basats en el joc i l'especulació, però és que no és aquest el cas del projecte del CRT, del Centre Recreatiu i Turístic, en el qual hi veiem unes enormes possibilitats de creació d'ocupació i de posicionament del territori. Aquests han estat els temes d'actualitat que s'han abordat. Insisteixo en aquest permanent contacte, també entre el govern i la CUP, per anar analitzant i treballant amb totes aquelles qüestions que tenen a veure amb aquest acord d'investidura, amb aquest acord existent, de treballar des de ja amb la confecció d'uns pressupostos socials perquè puguin donar resposta a totes aquestes necessitats que existeixen, que coneixem i a les quals hi volem donar resposta. També en relació al CRT, ja els he també fet aquest comentari, i, evidentment, amb el compromís també del govern de continuar desenvolupant i tirant endavant el full de ruta que emana del mandat del 27 de setembre, de les eleccions passades. Aquests serien els aspectes més rellevants d'aquesta trobada i estic a la seva disposició per qualsevol pregunta o aclariment. Sí, jo podria preguntar sobre
sobre la reunió d'ara amb la CUP, si surten més tranquils sobre el futur dels pressupostos i en aquest sentit, si ja poden, si s'ha treballat amb algun calendari o vostès veuen algun calendari a la vista de quan es podrien aprovar. I d'altra banda, sobre la reunió prèvia que hi ha hagut amb Hard Rock, voldria saber alguns detalls més dels que hi ha en el comunicat que han redactat, a part d'aquests 2.500 milions d'euros, per fer què? Què hi vol fer Hard Rock? Perquè, per exemple, fa un moment una de les diputades de la CUP parlava de casinos, de prostitució, voldria saber què contindrien aquests diners, que hi hauria a canvi, i si en això, sense la CUP, buscaran el suport d'algun altre partit. Molt bé. En relació als pressupostos, tranquils ho estem, perquè la voluntat és de fer-los, de fer uns pressupostos que donin resposta a aquestes necessitats i de parlar amb tothom, prioritàriament amb la CUP, però també amb tothom, amb el conjunt de forces polítiques, perquè puguin ser uns pressupostos el més consensuats possibles. Això seria el millor. Tranquils ho estem, per tant. Altra cosa és que som també molt conscients de les dificultats que existeixen, perquè estem parlant d'uns pressupostos en un context molt crític des del punt de vista de les finances de la Generalitat i davant d'uns pressupostos que no depenen única i exclusivament, tampoc ni del govern de la Generalitat ni dels diferents actors a Catalunya. Tenim al davant un estat que fixa unilateralment un sostre de dèficit que és molt injust i que controla tots els instruments amb els quals ens dificulta la vida i el dia a dia pel que fa referència a les bestretes, pel que fa referència al fons de liquiditat i tantes coses. I això convé saber-ho i dir-ho, i com que a més ho hem patit en els darrers anys, doncs aquesta és una constatació que crec que és absolutament pertinent. Ara bé, tranquils ho estem, perquè estem convençuts que calen uns nous pressupostos per poder donar la millor resposta possible a les necessitats que té el país i després perquè està en la voluntat del conjunt del govern tenir aquesta actitud de diàleg i de treball conjunt amb les forces polítiques i, evidentment, i com deia abans, de manera prioritària amb la CUP, per poder acordar aquests pressupostos. Pel que fa a la reunió que han mantingut el president Puigdemont, el vicepresident Junqueras i el president i vicepresident de Hard Rock, l'hem d'emmarcar amb la normalitat que representa que uns inversors d'aquestes característiques i davant d'un projecte també d'aquesta envergadura, que implica, com vostè deia, una inversió d'uns 2.500 milions d'euros sense cap cost, evidentment per l'administració, per la Generalitat, doncs vulguin conèixer i parlar amb un nou govern, que és el que hi ha en aquests moments, i per tant explicar quin és aquest projecte, quina és la seva manera d'abordar-lo i quins són els seus valors, també com a grup empresarial. I en aquest sentit, allò que em consta que s'ha exposat és que es tracta d'un projecte capaç de generar un gran volum d'ocupació en el territori, en un territori, per cert, molt castigat per l'atur i per la desocupació, com vostès saben, que té una ubicació excel·lent, també al costat d'un altre projecte d'èxit, com vostès saben, com és PortAventura, i que se centra clarament en el turisme de negocis. Per tant, és un projecte clarament centrat en el turisme de negocis. Per tant, en places hoteleres, centre de convencions, el joc és només el 6% del conjunt del projecte, només el 6%. Per això deia abans, nosaltres com a govern, els primers interessats en projectes que generin ocupació i que no es basin ni en l'especulació ni en el joc. El joc és el 6%. I a partir d'aquí hi ha tota una sèrie de normatives, de controls molt estrictes que estan absolutament en vigor i en línia de que determinats riscos o determinades temences que poden tenir altres sectors, que és molt legítim, doncs perquè això no passi, ni des del punt de vista, com vostè ha situat, la prostitució, o s'ha parlat en altres moments de l'evasió de capitals. Hi ha una normativa pròpia i internacional, sobretot, en aquest sentit, pel que fa a la protecció dels drets dels menors, etcètera. Però jo el que voldria destacar és que estem davant d'un projecte, i això és el que s'ha explicat també avui en el transcurs d'aquesta reunió, de turisme de negocis. I a partir d'aquí, insisteixo, molt conscients de la necessitat de generar aquest consens
que volem que sigui o voldríem que fos al màxim, tant a nivell polític, Parlament de Catalunya, social i territorial, i l'eina, l'instrument de la consulta pot ajudar a prendre aquest pols en el territori. Sí, bona tarda. Jo volia preguntar-li, la CUP acaba de dir que el president Puigdemont s'ha mostrat favorable a auditar el deute per poder-lo renegociar posteriorment. Volia confirmar si això ha estat així. El que a mi em consta que s'ha abordat és la necessitat de seure i de treballar en aquesta taula o en aquest grup conjuntament amb la CUP per analitzar amb tot detall els conceptes i la magnitud d'aquest deute i a partir d'aquí valorar les possibilitats de la seva renegociació, de la seva resituació. Vagi per endavant, i això crec que ha quedat també molt clar amb diferents posicionaments del president Puigdemont, que un país seriós com és Catalunya i vol continuar-ho sent ha de pagar el deute, ha de fer front a les seves obligacions des d'aquest punt de vista. Altra qüestió és analitzar com es pot renegociar i resituar aquest deute tenint un diàleg amb les entitats financeres. Sí. Jo volia saber si ens pot donar algun detall més sobre aquesta consulta, perquè de moment només sabem que s'estudia la consulta. Però, per exemple, si el govern es fixa un límit de temps per fer-la, qui podria votar en aquesta consulta, qui serà l'encarregat més precisament de la Generalitat de fer-la, i una altra cosa és si s'ha tractat aquest tema amb els inversors, és a dir, si els inversors saben que el territori també tindrà la paraula sobre aquesta qüestió. La consulta és un plantejament que hi ha sobre la taula, que no sorgeix des del govern, en aquest cas, sinó que s'ha plantejat, existeix en el territori, però no estem en condicions de concretar-ho encara. Això s'ha de parlar molt, s'ha de treballar i s'ha de poder consensuar. Per tant, no puc en cap cas concretar res perquè no està prou madura aquesta proposta. El que valoràvem, i crec que les diputades de la CUP també ho han fet en un sentit bastant semblant, que pot ser una eina, que pot ser un instrument a considerar. El govern també ho considera així, també ho creu així, però en tot cas cal analitzar-ho i cal compartir-ho també amb altres actors. No em consta que aquest tema s'hagi plantejat en la reunió mantinguda aquest matí. Encara sobre aquesta consulta, no sé si és un tema que s'ha plantejat fins i tot dins del Consell Executiu de forma que s'hagi compartit amb tots els consellers i en el sentit de si Esquerra Republicana també hi estaria d'acord o és una proposta que neix directament del president? No, ja li he dit, no és una proposta que estigui ni molt menys tancada ni del tot elaborada, cal parlar-ne i cal parlar-ne amb tothom, cal parlar-ne en el si del govern, evidentment, i després caldrà parlar-ne amb el territori i amb els actors diversos que hi ha. Com he dit abans, no és un tema que estigui prou madur encara. Dos detalls, perdó. El primer és, veig que el nom de BCN World, Barcelona World, no el fan servir mai, ha desaparegut, ja està del tot descartat aquest nom per aquest projecte, i l'altre ha dit que hi ha un volum important de llocs de treball que Hard Rock proposa, pot concretar de quants es tracta? No li puc concretar de quants es tracta, però en tot cas aquesta és una informació que entenc que es podrà anar valorant en la mesura que el projecte pugui anar-se consolidant i pugui tirar endavant. Barcelona World era una marca que es va instaurar en un principi, saben que aquest projecte ha patit una evolució i canvis importants respecte a l'inicial idea que tenien els primers inversors, per tant era una marca comercial, però crec que és molt més adequat i sobretot perquè té molt més a veure amb el que representa el projecte en si mateix, amb quin és el seu objectiu, en tot cas, que és el turisme de negocis en sentit més ampli i per tant també amb la concepció de la integralitat, d'un centre integral que pugui donar resposta a la necessitat de turisme de negocis que pot existir en el territori. Sí, les diputades de la CUP havien plantejat el seu interès en internacionalitzar el procés.
hi han plantejat al president una agenda internacional, una sèrie d'aliats. M'agradaria saber si pot concretar quins són aquests aliats i si el govern es planteja també el suport d'aquests països. Doncs no li podria concretar. El que és molt clar és que forma part d'aquest full de ruta, forma part dels objectius que tenim en la present legislatura, aquesta internacionalització i, evidentment, en el marc del diàleg amb la comunitat europea i amb la comunitat internacional. Per tant, aquí també hi ha acord, aquí també ens hi trobarem a l'hora de poder explicar portes enfora què representa el procés, quin és el seu objectiu, quina és la seva dimensió social, democràtica, etc. I això caldrà també d'un treball colze a colze per poder abastar el màxim de països i el màxim de persones influents possibles. Aquesta és una qüestió que anirem també treballant amb tota normalitat. Sí, tema presupuestos. Si tras esta reunión ven más fácil que sí o que no apoyen los presupuestos la CUP, y tema deuda también. ¿Y tema, perdón? Deuda. Deuda. En relación a los presupuestos, el presidente Puigdemont se ha comprometido a explorar al máximo los beneficios sociales de estos presupuestos. Se tratará, sin lugar a dudas, de unos presupuestos eminentemente sociales porque deben dar respuesta a las necesidades existentes y a un plan de choque con unas medidas muy concretas que precisamente también tienen este claro objetivo. Estamos tranquilos porque sabemos que estos presupuestos son necesarios, coincidimos con la CUP en que estos presupuestos son sociales, no es una etiqueta, es una auténtica realidad, serán sociales. Otra cosa es ser muy conscientes de las dificultades que conlleva elaborarlos por el contexto económico, por las dificultades a las que nos somete el gobierno español, por ejemplo, con la fijación unilateral, la imposición de un techo de déficit, y por lo tanto esas dificultades existen. La elaboración de los presupuestos no depende solo del Gobierno de Cataluña ni de Cataluña, pero una vez dicho esto, la tranquilidad de que vamos a trabajar para sacarlos adelante con esta connotación claramente social y buscando el mayor consenso posible, priorizando la CUP, porque tenemos un acuerdo de investidura, pero, como hemos dicho en todo momento, buscando también, a ser posible, acuerdos y, por lo tanto, el apoyo de otras formaciones políticas. Y en relación a la deuda, existe un compromiso que ya verbalizó el vicepresidente del Gobierno y hoy también el presidente en su reunión con la CUP de analizar, por la vía de una reunión conjunta, de una mesa de trabajo con la CUP, de analizar la deuda, sus conceptos, su magnitud, para valorar escenarios de resituación de esta deuda con las entidades bancarias, siendo conscientes de que todo país serio, Cataluña lo es y lo va a continuar siendo, debe hacer frente a esta deuda, pero siendo muy conscientes de que hay unos apartados de esta deuda que pueden ser necesariamente analizados y valoradas su renegociación o su resituación con las entidades financieras. Continuando con esto, antes ha dicho que son un país serio que pagarán. No sé si me podía recuperar. Eso es una. Y sobre la ponencia conjunta en el Parlamento, que se haya pedido el informe jurídico y que algunos la oposición ya haya dicho que no está de acuerdo con la ponencia conjunta. No sé si creéis qué dificultades puede tener, si va a tirar adelante. Bueno, en relación a la deuda lo he dicho, todo país serio, Cataluña lo es y lo va a continuar siendo, es consciente de que debe pagar su deuda. Y eso no quita el diálogo y el análisis de cómo puede resituarse una parte de esta deuda. La segunda pregunta hace referencia al que es el día a día del Parlamento de Cataluña, ¿no? Y en este caso existe una
una voluntad de trabajar en el marco de unos marcos normativos y de unos organismos. Entendemos desde el Govern que forma parte de la hoja de ruta y del mandato del 27 de septiembre. A partir de ahí coincidimos con la voluntad de los grupos parlamentarios de Junts pel Sí y de la CUP de abrir el debate. A partir de aquí, la forma en que esto se realice, nosotros no solo la aceptaremos, sino que la respetamos enormemente porque forma parte de la manera de funcionar, que es absolutamente soberana del Parlament de Catalunya. Res més? Doncs anirem a dinar i suposo que ens veurem a la tarda. Gràcies.